Cultural Castelló per la seva feina incansable d'organitzar, una vegada més, les activitats culturals que tenen a veure en la nostra llengua i en el nostre imaginari col·lectiu. Ells són Vicent Beltrán, a la meva dreta, i Carles Segura, a la meva esquerra. Tots dos professors del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant. Com he dit abans, han vingut a presentar-nos avui el llibre dels parlants valencians. Un llibre que descriu a la perfecció la nostra riquesa lingüística del País Valencià. I ho fan mitjançant un estudi de camp en què estan a parlant de més de 250 localitats de la geografia valenciana. En una presentació convencional, a continuació us hauria de parlar del seu currículum i creu-me quan us dic que podríem estar així bon temps. Però una vegada em van explicar que el de recordar significa, en certa mesura, allò que ens toca el cor. És a dir, recordem allò que ens toca perfectament el cor. I aquesta nit intentarem entre totes que això siga possible. Com ja podeu veure i imaginar, per a mi és tot un plaer tindre aquests dos professionals de la llengua així, a Castalla. Aquest llibre, també, nosaltres, la gent de les comarques d'interior, trobem un estudi complet i necessari de la nostra forma de parlar, dels nostres trets característics i de les nostres peculiaritats, que fins ara no ha estat molt estudiada. A més, tenim una eina perfecta per justificar, una vegada més, la unitat de la nostra llengua, enfront d'aquells que la intenten separar. Ara sí, sense més, ho deixo en Carles, Vicent i els parlants valencians. Apaguem una llumeneta i així ens veurem. Bé, ho farem drets, benvingudes i benvinguts. Ens sentiu bé, eh? No necessitarem micro ni res, no? Bé, doncs gràcies. José Manuel és un alumne i el tenim comprat. I van dir, ho fas bé, o mos presentes dignament, o carabassa. I el xic, doncs, ho ha fet perfecte. Bé, ja no tenim alumne, eh? Bé, doncs, això. Benvingudes i benvinguts. És un plaer estar a Castalla. I en el seu moment, fa 3 anys, vam estar fent enquestes a gent del poble, ara ho explicarem. Si vos sembla bé, abans de començar la presentació del llibre, vol dir una miqueta el projecte, com hem arribat a treure una cosa així, no? Bé, el que hem fet és una feina de molt de temps. Tot comença quan eren xicotets, en definitiva, perquè cadascú... Ara parlen de friquis, no? Doncs jo era un friqui d'això. Jo m'anotava les paraules que sentia mon pare, ma mare, els avis, totes les expressions que jo notava que eren peculiars i que les anotava en paperets i llibretetes, després ho passava a màquina. Jo sóc de Callosa de Sarrià. I Carles, que és d'Alacant, sempre li diuen, però d'Alacant, d'Alacant? Doncs d'Alacant, d'Alacant. Aquells que parlen valencià, Carles també feia la mateixa cosa a sa casa. Sentia sa mare, sentia les ties, perquè es va criar mares, ties i àvies. I també s'anotava totes les paraules i expressions que sentia. Van convergir a la universitat, ens van conèixer, compartint despatx de fa 30 anys i la qüestió és que estem encantats de la vida. I ho vam posar en comú. Vam fer la tesi, ell va estudiar les parlars del sud, de la part d'Alacant i la zona d'Elx, Elx, Crivinyer, Santa Pola i Guardamar. Jo vaig fer la tesi de la Marina, de parlar de la Marina. I aprofitant dels alumnes, que tenim alumnes de procedència diversa, i preguntant-nos cosetes amunt i avall, i aprofitant dels alumnes perquè feren de contacte per anar als pobles de cada alumne, vam aconseguir tindre una quantitat de material que vam veure que li havien de donar eixida. Però clar, ens faltava el centre i el nord del País Valencià, o sigui, no mereixit una cosa que ha sigut els parlars meridionals del valencià, però vam pensar que el projecte havia de ser ambiciós, havien d'arribar a tot el País Valencià. I vam començar a fer enquestes al centre i al nord. Agafàvem el cotxe, anàvem a Morella, a la zona de Morella, fèiem nit allà i uns dies entrevistàvem gent d'aquells pobles. Ara direm quin tipus d'entrevista, de quina manera, quines persones entrevistàvem. Bé, si vos fixeu, de nord a sud, vam acabar entrevistant fora 300 pobles. No va arribar, en falten poquíssims per a 300. Perquè vos feu una idea, hi ha 390 pobles valencianoparlants al País Valencià. Ara, clar, ara podríeu tirar-nos per cara. I els altres 90 què? Els altres 90 també estan allà. De quina manera està el llibre? Com que ja no donem abast i necessitaríem una altra vida per a fer les enquestes a tots els pobles, i no sempre és fàcil accedir a tots els pobles, ara direm alguna dificultat que ens hem trobat, doncs què hem fet? Doncs vam agafar i vam buidar la bibliografia existent. Hi ha treballs fets de gent com nosaltres que va estudiant el parlar, per exemple, el parlar d'Alcalà de Xivert o el parlar de la Valldigna, que són 4 o 5 pobles,
el parlar de Càlids, per exemple, que és un poble del Baix Maestrat, nosaltres buidàvem tot aquest material i si era, lògicament, havien de ser filòlegs, persones de fiar, i si aquestes persones, la mateixa metodologia que nosaltres, havien estudiat determinats pobles, doncs això ens estalviava a nosaltres repetir la feina. Què fem? El citem al final, lògicament, no fem com alguns polítics que fan plagi i copien teses i coses d'aquestes. Nosaltres no, nosaltres som comprats. Hem fet quasi 300 pobles i els que no hem fet, el citem a la bibliografia i diguem que xuclem la informació que ells han aportat. Bé, en resum, que estan tots els pobles representats. Castalla, perquè vos feu una idea, quan vam vindre a fer enquestes, Castalla, la vam entrevistar, l'entrevista forta, això no vol dir que anarem prenent nota perquè coneixes alguns de Castalla, els altres d'ací, els d'allà alumnes que van donant de pistes, però els alumnes no són bons informats per l'edat. Normalment intentem buscar persones, normalment, de 65-70 anys en amunt, normalment, ací direu, i Joan de Déu, què pinta ací? Doncs Joan de Déu era una mena de contacte. Ell era el contacte. Els contactes els tenim de mascota, ells no prenen la informació al 100%, però a vegades ens venen molt bé perquè si estan desperts doncs diuen un poc als entrevistats, no diguem no sé què, no diguem d'una altra manera. I bé, la qüestió és que busquem si pot ser, el que passa que a vegades trobes informants de mitjana edat que donen molt de joc, tot depèn de triar la persona adequada. Intentem buscar persones d'una certa edat que siguin nascuts al poble, fills de dos pares del poble i els quatre avis, si pot ser, també del poble. Això a vegades no es faci. Hi ha pobles que diuen, clar, és que hi ha que facis que els quatre avis siguin del poble, això és molt difícil, pobles xicotets, que es mestren molt. Si falla algú, intentem que falli l'avi, perquè els homes, anava a dir no aprofitem per res, sí que aprofitem, però no aprofitem per això. És a dir, com que no han criat els fills, tradicionalment no han transmès la llengua. Ha sigut la dona la transmissora de la llengua i l'home doncs, se n'anava al camp, se n'anava a fer feina fora i no era el transmissor de la llengua. Per tant, interessa que com a mínim les àvies siguin autòctones. Així traurem les característiques del poble. Perquè si agafes una persona castanya, resulta que sa mare és d'Onil i son pare és de Tibi, que no tixen les característiques de castanya. Doncs bé, aquesta és la metodologia, aquest perfil d'informats. Lògicament, per a fer, tira un moment, Carles, que així fem un homenatge als castelluts, a Damián Berbegal Pérez, a Sole Mira Pérez, a Antonio Paya Domènech i a Joan de Déu, fem un petit homenatge, el 17 del 3 del 15 van fer la gran enquesta, eh? Ara veureu com és el qüestionari també. Per arribar a tots els enquestats, que calculem que n'hem entrevistat a més de 3.000 en tots els pobles, doncs, hem hagut de tirar-me de molts contactes. Així també em puc posar tu, però tenim centenars i centenars de contactes, és una mostreta. La qüestió és que tirem-me de contactes. Els contactes normalment són alumnes, coneguts, i d'ells anem aspirant i ells proporcionen els informats i les característiques que nosaltres busquem. D'acord? A vegades ens ha costat perquè hi ha pobles que no arribàvem. I potser arribes a tal poble i et diuen, tens informats del poble veí? No. Doncs jo te'n buscaré perquè jo em conec, perfecte. Però hi ha pobles que no arribes. Quan no arribàvem al poble que necessitàvem, tocàvem per telèfon a la casa de l'Ajuntament, a la Regidoria Cultura, els proposàvem el projecte i normalment ens oferien la Casa Cultura o una sala de l'Ajuntament en els informats que nosaltres els havíem dit. Només dos pobles ens han donat carabassa, eh? Dos pobles ens han dit directament que no estan per a xorraes. Dos ajuntaments, de dos signes polítics diferents, eh? I bé, la qüestió és que així funciona. Fem un qüestionari perquè ens fem una idea i el que fem és preguntar si pot ser tot o quasi tot, perquè quasi tot dona joc. Ara veureu que quasi totes les paraules donen joc, presenten variació. No les repassarem per damunt, però ja conforme vaig parlant jo aneu mirant-les i veureu que cada paraula és ben fàcil, que a mi no ho diguin igual, que a Petrer no ho diguin igual, que a Viar no ho diguin igual, que al Coi no ho diuen igual. Aquestes són les paraules que més joc donen. És a dir, obviem, per exemple, preguntar nas, perquè l'experiència ens diu que ningú diu d'una altra manera nas. Però clar, sempre corres un risc que se t'escapa algun poble que no ho diguera així, no tenim constància. Si hi hagués algun poble que no diguera nas, segurament els veïns ens ho haguessin dit. A tal poble no diuen nas. Correm un risc. De fet, jo sempre compte un parell d'anècdotes. Jo feia la tesi de la Marina Alta i no si ens va ocórrer preguntar al despertador. Aquí sí l'ocórrer preguntar al despertador. Això com ho han de dir? Doncs despertador, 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 però no t'esperes una altra paraula. I recorda que vaig estar a Gata i una gatera, jo preguntava una altra cosa. Jo preguntava perquè la Marina Alta són descendents de mallorquins, quan van expulsar els bodiscos, i si és nou van recorrer de mallorquins, i a la Marina Alta jo m'esperava que digueren, perquè ho havia sentit,
en compte de dir que m'ha despertat a les 6, que diguem m'ha despert a les 6, que això és mallorquí. I efectivament a Gata i a Pedreguer i a Tàrbena, tots aquests pobles diuen m'ha despert a les 6. Jo pregunte, a veure, jo volia dir-los com diem m'ha despert, jo dic, a veure, dematí quan toca el despertador? I diuen, ai, dematí quan toca el despertino? Jo dic, despertino, què és? Diuen, despertino. Diuen, m'ha despert. La qüestió és que veus que diuen despertino, telèfon en mà, tots els pobles que havien fet, a veure que ho diuen pràcticament tota la Marina Alta d'un despertino. Per culpa de la Marina Alta ens va tocar posar el despertino per a preguntar a tot el País Valencià, tots despertador, despertador, no dia ningú despertino. Benicarló, despertino. Doncs mira, ja valgut la pena, tota aquesta panxada pel despertino de Benicarló. O una volta que vaig anar a Orba i pregunte, sabeu tots el dolç este que és un braç de gitano? Sí. Ah, sí que és un braç de gitano? Sí. Jo també. Jo pensava que això tot el món li diria braç de gitano. A primer Orba, jo no la, ixa no la preguntava. Com havies de preguntar braç de gitano si això ho diuen tots igual? I la dona d'Orba em diu, ho te'n dic una bona i te l'apuntes? Jo li diga, és de xaló. Molta gent crec que és de xaló. Diu braç de gitano. El dolç este, jo dic, braç de gitano? Jo dic, jo, però braç de gitano, jo també. Tu també, de cosa ridícula, eh? Tu trobes que tens un braç de gitano al dolç este? Jo dic, vostè com li diu? Diu, així tota la vida s'ha dit un pio nono, que és el nom del papa. Que a Andalusia el pio nono és una altra història, però el pio nono a Orba és el braç de gitano. Telèfon en mà tots els pobles i tots braç de gitano, tots braç de gitano, arribes a Pego i Pego diu, això és una màniga de gitano. Doncs el funcionament és això. El funcionament és, lògicament, correm un risc, que és que allò que no preguntes sempre se't pot escapar. El que passa que moltes voltes t'arriba. Perquè quan una cosa la diuen molt diferent d'un poble, els pobles veïns ja t'avancen. Diuen, bé, pregunta no sé què i veuràs quan diuen no sé què. I ho encerten, eh? Este és el qüestionari reduït. Tenim qüestionaris de 2.500 preguntes. El de Castella va ser prou complet, no va ser este, va ser més complet. Este és el reduït per a vosaltres. Es pregunta tot. Noms de pardalets, noms d'insectes, noms de plantes, es pregunta coses d'utensilis de la casa, de menjar, tot. La millor manera, mostrar la imatge, com ho dius això? I ells t'ho diuen i no s'influïxen, perquè si tu els proposes una alternativa, estàs influint-los. La millor manera és una imatge, i la imatge respon. Aquest és el funcionament, i així és com hem fet les enquestes. Ara, si de cas Carles vos presentarà l'estructura del llibre, vos farem un examen de castellús, no les supereu, i vos mostrarem uns papetes per a divertir-nos una miqueta. Molt bé, bona nit. Subscric les proves de Vicent, és una gràcies de la Cia Castanya. A més, com que n'hi ha gares conegudes i alumnes, exalumnes, això és un goig. Jo ara el que faré serà en un tres i no res, diguem, explicar-vos una miqueta per damunt quina és la informació que trobareu quan llegiu el llibre o la informació que heu trobat resumida del llibre una volta llegit. No ho diré tot perquè si no, no tindrà sentit tindre el llibre entre les mans. Està dividit en quatre parts, en quatre capítols grossos. El primer capítol és el capítol general, el capítol divulgatiu. De fet, el llibre el van concebre inicialment com un llibre divulgatiu. Volien que fos un llibre que no fos molt específic, molt dialectològic, diguem, i van començar per ahir. I aquest capítol inicial el van conservar en el llibre definitiu. Què té? Doncs les característiques generals que té València. Generals, no molt concretes, no en molta profunditat. Per exemple, el primer subapartat d'aquest primer capítol primer, doncs el que fem és inventar-nos o pensar que som un pardal, que som un ocell que vola des del nord cap al sud i des de dalt anar veient com van canviant els trets a mesura que anem desplaçant-nos cap al sud. I ara anarem un grapat de trets importats, d'aquests que són especialment marcadors dels pardals, i el fem al parlar, al pardal parlar. Per exemple, la R final, n'hi ha al principi, des del Sénia cap al sud, els primers pobles en què aquest pardal veuria des del seu vol, doncs veuria que les R's finals no les pronuncien, diuen parlar, pujar, fuster, partir, i a mesura que anava a desplaçar-se cap al sud, aniria veient que hi ha unes R's d'estes que van començant a aparèixer i arribaria un punt, pel centre, més o menys, un poquet abans, en què tots els pobles de totes les comarques, de tota la zona, pronuncien la R. El pardal continua avançant cap al sud fins al punt en què comença a veure algun poble des de dalt que la R torna a no dir-se, igual que al nord. I finalment, més al sud, revirem, en una zona
diguem, de Pinalopo, en què la darrere torna a morir-se igual que el nostre. Doncs fem aquest repàs, us vam parlar, diguem, per veure el paisatge lingüístic des d'allà. No? Agafem un capat de trets i descrivim el parlar valencià així. No? Després, en aquest primer apartat també, n'hi ha un segon subapartat en què fem un homenatge a les tres ciutats de més població que té el valencià, o que tradicionalment ha tingut més població, que són, diguem, Castelló, tres capitals de província, Castelló, València i Alacant. Malauradament dic un homenatge, i això és mala paraula ja, perquè els homenatges sempre fa l'efecte que són doncs, la gent, les persones que ja estan mortes o que estan en una situació ja doncs, que fa patir, no? Doncs, en efecte, la llengua en València, a València, Castelló i Alacant, la llengua està patint i molt, sobretot a Alacant, que a mi em toca molt de prop, ja ho sabeu que jo soc d'Alacant, Alacant, és a dir, d'Alacant al quadrat, això sempre es diu, és d'Alacant? D'Alacant d'Alacant? Sí, d'Alacant d'Alacant, d'Alacant al quadrat. I el que fem és un homenatge a les tres ciutats, i amb aquesta taula n'hi ha prou. Saps què? La gràcia és veure que de vegades Alacant va amb València, de vegades València va amb Castelló i Alacant se'n separa, però de vegades Alacant va amb Castelló, i això també fa molta gràcia. O de vegades cada ciutat va pel seu compte i té respostes o varietats diverses. Per exemple, fixeu-vos, Bulgueu, Alacant, i València Buigau i en canvi Castelló Buigau igual que Alacant, és a dir, que Castelló i Alacant coincidim. En canvi, ella parla, ell era, és Alacant, ella parla i ell era, és València també i coincidim, i en canvi Castelló diu ella parla i ella era, i ell era. Això és la zona del nord. Després, això, València i Castelló coincideixen, això i així, això i així, i Alacant diem està i aquí. Nosaltres som completament diferents, els del més alta. Vosaltres dieu així i això, encara que això s'ha perdut, no fa massa tampoc, no fa massa. Bé, bacallà a Alacant, a Baejo, a Baejo, panís, daxa, panís, fixeu-vos quina gràcia, tornem a ser castellonès, entre cometes, fresol de la Pedaí d'Alacant, Garrofó, València i Batxucó, Castelló. Vosaltres com dieu? Fresol de la Pedaí. Vosaltres som alacantins en este punt, en este punt només. O nosaltres castellú. Suja, suja i estalzí, fixeu-vos que Castelló se'n va d'aquest costat. En el cas de Reixiu, cada ciutat diu una cosa diferent. Reixiu, Alacant, Rosà, València i Aiguatge, Castelló. Nosaltres com dieu? Reixiu, també coincidim. I finalment, Buscanelles, Alacant, Osquerelles, València i Sigolletes, Castelló. Un homenatge. Després, l'apartat següent és l'apartat vinculat a la història. Molt ràpidament, expliquem quin és l'origen del valencià. I és important que sapiguem que la llengua del valencià és català perquè són els catalans els que van portar la llengua així i són els catalans els que van donar la base als nous pobladors valencians en el carrer de València. Però nosaltres no parlem ben bé igual que els pobladors. Hi ha alguna diferència. Aquesta diferència fonamental, a banda del temps que ha passat, això també fa, la va donar des dels inicis la població aragonesa, sobretot, que parlaven una llengua que no era el castellà i que també venien molts, van vindre moltíssims, i es van mesclar en les ciutats i en els pobles que van repoblar, i la majoria de pobles es va guanyar el català, però el català es va acolorir amb formes pròpies de l'aragonès, que encara es conserven i que al final donen una fesomia especial al valencià, diferent també de nord a sud. No? Doncs ho expliquem un poquet, això. Després, expliquem un tema molt interessant, que és el valencià de frontera. Fixeu-vos que el valencià, o el País Valencià, és una llonganissa, no?, allargada, llarguíssima, que té, a més, si vos fixeu la part que parla valencià, encara és més llonganissa, encara més allargassat, no? I, per tant, n'hi ha molta frontera. A més, és molt sinuosa i, per tant, n'hi ha molts pobles de frontera. I aquests pobles de frontera tenen un parlar especial, característic, a més, coincident, sorprenentment coincident, parlars de pobles de molt al sud i pobles de molt al nord. I en canvi coincideixen, per exemple, un exemple molt breu. N'hi ha un poble del sud, per exemple, que és la Canya de Villar, que és un poble de frontera, que té una característica fonètica molt interessant, que el que fan és convertir les paraules que tenen en neu verta en llar, i diuen pial, pial, dillandres, siar. Aquesta característica és molt interessant, impactant per als que no ho diem, que són la majoria, doncs resulta que en el nord també es diu. És a dir, en els pobles de més al nord, ara després veurem el mapa, a prop de Morella, també diuen pial, diviandres, siat i miam. Per tant, aquesta coincidència és molt interessant i molt rellevant, i l'estudiem.
Després també estudiem el parlar de frontera de l'altra banda de la frontera. És a dir, els parlars castellans, que també són igual de... Diguem que la frontera és igual de llarga, igual de sinuosa, i que, com la permeabilitat és d'allà cap aquí i d'aquí cap allà, tots els parlars aquells tenen molts trets valencians, també aragonesos, catalans i aragonesos, que són molt interessants. No fem enquestes d'això, però volíem de circumstància, perquè també les persones són valencians també, però són valencians de parlar castellana, però tenen moltíssimes paraules coincidents amb les nostres. Només cal anar a Oriola, és produït. La meva dona, la seva família és d'Oriola. La ciutat d'Oriola, no d'Oriola, sinó d'una partida d'Oriola que es diu la Campaneta. Pues la primera del front. No és la Campanita, és la Campaneta. Ja començant per ahir, diuen Tafarrón, diuen Verderol, diuen Bajoca, diuen... Per exemple, el seu avi dia Creelles. Un quilo Creelles és un quilo de Creelles. Imagineu, és fortíssim que diguin que diga encara això. Sembla que ho diga més valencià que nosaltres, eh? Creelles, Creelles. Fixeu-vos, doncs, dediquem un apartadet a això. Després, també dediquem un apartat al valencià i la relació que té amb altres llengües. Perquè el valencià és una llengua, el català és una llengua que funciona en contacte amb les llengües del món. I n'hi ha doncs, relacions, per exemple, n'hi ha paraules del valencià que venen de l'anglès. Per exemple, Portland, que és una paraula de l'àmbit de la construcció, Brick, per exemple, que és una rajola en algunes comarques, doncs, aquesta relació, o del francès, sobretot a través de la gent que se'n va anar a Algèria ara i que va tornar i que i van vindre amb alguna paraula com per exemple Carlota, Carlota, Carrota, que és una paraula que ve del francès, que la forma tradicional és safanòria. El que passa és que ara s'ha distingit i la carapassa es diu Carlota, però originàriament la tradicional era safanòria i l'altra és la nova que va vindre i va vindre amb el nom en francès. No? O per exemple, suposo que coneixeu que l'Illa Plana, Tamarca, doncs ara ja la cosa està malament perquè el turisme doncs, ha desfet un poc la cosa, però des del segle XVIII viu una població allà d'origen genovès, que venien d'una zona que van emigrar de Gènova al nord d'Àfrica, a una illa que es diu Tabarca, i que després, per motius que ara no venen al cas, si voleu mantenir vos un content, doncs es van portar a l'illa, no? I parlaven genovès. Després es van fer alacantins, perquè això depèn d'Alacant, i, en efecte, parlen alacantí, però amb paraules del genovès, paraules espectaculars que conserven encara les persones majors sobretot, no? I altres trets, no?, d'altres llengües. I, finalment, una última cosa, i ja vaig acabant, dediquem un apartat a l'estàndard. Volem deixar clar, tenint en compte que és un llibre que descriu la variació dialectal de manera intensa i aprofundida, no volem que no quede clar que nosaltres defenem que toca totes les llengües i la nostra també, tinguem un estàndard, una varietat uniforme que s'utilitza, que s'haja d'utilitzar i que hem de conèixer tots i utilitzar en contextos formals, per exemple, ara. Això és un context formal, pensa que tampoc no estic tan seriós, no? Però és un context formal, o en l'escola, o en els mitjans de comunicació, i que això toca utilitzar-la allí, toca aprendre-la, toca dominar-la, i no passa res i volem que sigui compatible amb la local. És a dir, que n'hi hagi una, no vol dir que l'altra hagi de desaparèixer, que és el que de vegades ens passa pel cap, que parlem malament. No parlem malament, simplement és que l'estàndard servirà per a contextos formats i el col·loquial continuarà i tocaria i tocarà que continuï utilitzant-se en contextos informals. Ja està, és compatible. Totes les llengües ho fan, l'anglès, el francès, el castellà, totes. I nosaltres no hauríem de ser menys en això. Després, a part del segon, ara ja sí que va ràpid, el que fem és classificar és les varietats, les subvarietats de la varietat valenciana del català, que són sis, que són les que tenim. Allà està dibuixat en color per una cosa important, i és que ja entendreu que el parlar este que parla del nord cap al sud no veu, no volia fronteres entre un parlar i l'altre. La cosa va canviant de manera molt progressiva, no? Poquet a poquet, va trobant que una paraula comença a fallar, després en ve una altra i va saltejant-se, diguem que les fronteres entre dialectes o entre varietats són sempre difuminades, no són ratlles ahí marcades. I els colorets ho veuen, ho marquen, ho mostren. El roger de dalt és el que anomenem tortosí, el valencià tortosí. I per què diuen tortosí? Doncs perquè Tortosa, que està a l'altra banda de la frontera administrativa del valencià, és a dir, de Catalunya, és un centre que va influir moltíssim en els pobles del seu voltant de la zona de Catalunya i de la zona del nord de València. I parlen igual, ells que els de més al nord. Per això diuen que és tortosí.
Per tant, el riu Sénia, que separa, dient que la frontera administrativa, ni separa llengües, ja sé que ho sabem per descomptat, però tampoc no separa ni tan sols varietat dialectal, ni tan sols això, imagineu. Després, un poc més avall, al voltant de Castelló, està el valencià septentrional, doncs que és, va canviant els tres del més al nord cap a més al sud, fins al central, que és el valencià més característic, diguem, ens coneixen especialment per ser parlat, que s'anomena Pitxat, però que nosaltres no volem que es digui Pitxat perquè això és una forma despectiva, és el que he dit, valencià central, que és descrit, que descriu on està, i ja està. Que ja segur que diuen casa, diuen viatge, són la zona jove, la característica pròpia d'allà, però tenen una riquesa lèxica, per exemple, i morfològica bestial, igual que la resta. És a dir, que no són ni més ni més que els altres. Després, el valencià del voltant del Cap de la Nau és el vostre valencià, el valencià meridional. Vosaltres esteu a la vora del valencià que ja no és meridional, però esteu encara en aquesta zona. És el valencià més pròxim a l'estàndard. Per què? No perquè sigui millor, sinó perquè és el que s'ha triat per motius històrics, per motius diversos, com a punt de partida de l'estàndard. Per tant, teniu sort, perquè parlant castellà no parleu massa diferent a l'estàndard. Això està molt bé, però no passa res, ni som millors ni som pitjors que els altres per això. Després n'hi ha un parlar d'aquesta zona brogueta, que és un empert, que ho ha esmentat ara Vicent, ja segur que en segle XVII, els moriscos van ser expulsats i van vindre un grup de població grandíssima de Mallorca i es van, clar, allò, n'hi ha molta gent que se'n va anar, però no van quedar valencians de la zona. I per tant, quan van vindre els mallorquins, es van començar a relacionar, a parlar entre ells, lògicament, en la llengua era la mateixa, però la varietat no. I el que va quedar va ser molt dels bons mallorquins, ja ho sabem. I després el valencià meridional, que és el que està del Masbó per cavall, que és el valencià del que antigament devia ser el valencià d'Oriola. De segur que Oriola parlava de valencià fins al segle XVII i és probable que ells, que Novelda o que Alacant siguin, o Guardamar sobretot, que és l'únic poble que queda de la comarca que parla valencià, d'Oriola, doncs deu ser el valencià de la... el que queda del valencià ancestral que es devia parlar Oriola fins al segle XVII. Així que devia parlar l'avi de la meva dona. No sembla tant, no és tant això, són fins a 7 mesos. Bé, després, l'apartat tercer és simplement una descripció exhaustiva, lingüística, dialectològica, del parlar, fonètica, morfologia, tota la informació, lèxic, descrita de manera molt exhaustiva, i això ja recordeu que requereix una lectura un poc més esponjada, perquè si es comença a llegir del principi al final, és molta informació, molt dens això, per tant, una lectura més lleugera, doncs, és d'un millor. I acabem amb l'altre lingüístic. Sempre diem el mateix. Són dos caps que han coincidit, o dues persones que han tingut interessos comuns, que han coincidit, han convergit en la universitat, que estem encantats de conèixer-nos i de ser amics, i que coincidim en moltes coses. Per exemple, que tenim un cap de mapa de geografia. Són mapes en potes caminant. Ens encanten els mapes, perquè els mapes, si em penseu bé, en realitat representen el paisatge. Ens encanta el paisatge també, els rius, els barrancs, les serres, la meteorologia, la natura, tot això està lligat al mapa, perquè és com si el mapa ho concentrara. I a vegades en el mapa ho veus, el que voldries que hi haguera ho veus en el mapa i ho pots pintar, no? I nosaltres el que hem fet és posar un pot això i dedicar-li als mapes un espai important en el llibre, no? Els colorets van molt bé, es veu molt... Són llegidors els mapes, perquè vas veient, vas doctorejant de manera un poc més lleugera, tot plegat, i al final et queda quina distribució tenen els trets en el País Valencià. Ara després ho veurem. Bé, comencem l'examen. Comencem la part interactiva, com que això és per defecte professional. Doncs fem un examen de castellà. Ara vos autoavalueu. Si ho encerteu tot, teniu un 10. A veure, així només poden opinar els castelluts. És a dir, que si hi ha gent d'Oriol, doncs que callen. Si hi ha gent de Villar, que callen també. Que avui no vos toca ser protagonista, avui toques de castellà, Doncs bé, us posarem una imatge i vosaltres diu això com es diu així. És a dir, posseïu-vos de castelluts, No vos influïu perquè heu sentit dir ni perquè res. Este xiquet com va? Com a Tamago. És l'únic poble del món que ho diu. A veure, a nosaltres és l'únic poble valencià que així que es diga. Si no es demostra el contrari, si
si no es demostra el contrari, de moment teniu l'exclusiva. Sou l'únic poble del món que diu bon matí, no? Això què són? Homens... com es diu? Sagà. Això és la vostra paraula, no? Això segurament és un aragonesisme que el vau transportar a la zona de Monòver i el Pinó. Sabeu que de Monòver i el Pinó són descendents de Castellut, ho sabeu, no? Ells es costa d'assumir, però és així. I diuen Sagal, ells els diuen Sagal, no Sagal, eh? Sagal. Hi ha altres paraules que giren ara que les diuen ells. Ells són més meridionals, s'han influït per la part de novel·la de tot això, ja no parlen com vosaltres, ja diuen aquí, i diuen moltes, diuen anar i tornar, és cert, però encara tenen, es queda molta cosa de la castell, dels castellús que van anar allà. Això quin color és? Això és una joia que tenim que no l'heu de perdre, per tant, els joveners que estudieu a l'institut feu el favor de donar roig, perquè vermell és el que toca dir. A veure, roig en diuen la majoria, però com que vosaltres sou la minoria, és el que toca potenciar. Vermell és minoria, sí, però és majoria a Barcelona, Girona, Tarragona i Perpinyà i les Illes Balears. Però és una joia que tenim al País Valencià. El vermell es diu a altres pobles, es diu a la Vila, es diu a Xixona, es diu als pobles de vermell, però són pocs. Este home que el calcula a costeres o a costeretes, no? Això també és d'esta subcomarca. Vosaltres ho vau exportar amb un home que diuen a costeretes. No es diu molt, eh? No és la forma habitual. Generalment es diu pujar al Ver. A la majoria de pobles diuen al Ver. El Ver era un corder. I com que pujaven els corders d'ací, diuen pujar al Ver. És una joia, no? Però vosaltres és a costeres. Este dit com es diu? Manauer. Bé, això és una paraula d'esta zona, de la zona alcoiana, diguem. Ja sé que no sou alcoiats, però d'esta zona. L'origen era el dit Manuelet, però l'heu transformat en Manauelet i així sona Manuelet, Manuelet, té variants, eh? Seguim. Esta persona que està fent el cotxe, podríem agafar una persona i fer-ho. Estibar és la vostra paraula. Es diu poble valencià, eh? El poble igual es diu en 10 o 12 pobles. I es diu en pobles sols, és a dir, no hi ha grans àrees d'estibar. Es diu també a Teulada i a Orba. Es diu Oliva, es diu a Elx. Elx, Oliva, és a dir, hi ha unes zones d'estibar. Vosaltres som d'estibar. Este que està fent-li al final? Busquetes és una d'aixes paraules de frontera. Recordeu que havíem dit que la frontera tenia coses en comú? Des de nord a sud ja veureu el mapa. Busquetes o Busquetes. Deu haver-se influït una mica pel castellà, però té aspecte valencià, eh? Busquetes. Les altres valencians després veureu com diuen perquè vos sorprendreu. Esta xiqueta que està deformant la cara, que està fent car. Carotxes. Molt bé, doncs carotxes és una paraula d'ací, de la Foia i de Monòver i el Pinós, que són descendents vostres. Les altres diuen fer carasses, que així les carasses és una altra cosa, una carassa que posen a la cara, però això són carotxes. Carotxa és una paraula vostra, eh? Un moment, Carles, va haver examen o no? Sí. Esta és la paraula del millor. El mossegaló, torneu a ser l'únic poble del món que diu mossegaló. No ho diu ningú més, eh? A veure, que tots els valencians diuen rata penat, o rat penat, o més amunt rata pinyada, és la variant més comuna. Vosaltres el dieu d'una manera original, però el mossegaló ja ho té. És que ja ho han dit, el mossegaló. Això, el mossegaló, perquè vos feu una idea, té el mateix origen. Té el mateix origen. Si vos fas, és per defecte, també. Però sabeu que... Si no és aquí. No ho fas bé que ho faig els alumnes, però està bé que parlo. Mossegaló té dos parts. La primera part vol dir ratolí, mo, és l'antic llatí mus, muris, que volia dir ratolí, i segaló és que està segó. És un ratolí seco. Des de la part de Beneixama i Banyeres diuen un murciego, murciego, i en castellà es dia un murciego, després murciégalo, murciégalo, i després murciégalo. És una rata seca. Seguim. Este pardalet, això són els professionals. Com es diu aquest pardalet? Una què? Una granera? No. Una pista. Van a la cubeta que deixen-se sempre a la base. Per pisa. Una per pisa. Bé, per pisa és una paraula preciosa, onomatopeica, imita per pis, per pis, per pis, per pis. També la vau traslladar a Monòver i el Pinós, que també diuen per pisa, eh? Seguim. Este caragol com es diu? Sabatxo. Sabatxo. L'únic poble del món, de moment. Un sapatxo, això què són? Rovellons. Rovellons, te diuen des de Petrer
i la Folla Castalla fins a Panyà. Hi ha una àrea de Rovelló, la majoria cap allà, mitja Folla ja diu Esclata-Sang. Rovelló no n'hi ha, no n'hi ha, Esclata-Sang o Esclata-Sang. Però ho diuen com a genèric, és a dir, és la paraula que... Sí, però ací dieu Esclata-Sang alguna cosa? No. I el diuen Esclata-Sang, no diu el Rovelló. És a dir, que funciona més o menys... Sí, sí, és un específic, però és el més el que la gent va buscar el Rovelló. Sí, sí, què vol dir? Si dic, això què? La foraca. La foraca és una paraula d'esta subcomarca, eh? És una paraula molt reduïda. I per acabar, això de pedra què és? Que podria ser de terra, Una riba. La riba també és paraula nostra, la majoria diem marge. I vosaltres, els fronterers, dieu riba i també ho vau passar a Bonova i al Pinós. Garotxa, riba, pepissa, tot això ho vau passar a Bonova i al Pinós. I Bonova i al Pinós tenen la nota en aquella comarca perquè tenen tocs castelluts. Són eixos. I riba ve d'Aragó o no? Riba no, riba segurament ve, la riba en principi s'aplicava, era vocabulari marítim, sinó els mariners arribaven i la riba era la primera pujada de terra que fa així, això era una riba. El moll, com se digui, el moll. Sí, i això es va traslladar a l'interior i es va aplicar. És marítim, de fet, arribar, arribar, anar a la riba. Què ho veurem? Com és això? Tu? Jo tu, és que ho tenim problema. A veure, vos comentem uns mapes i ja m'acaba l'examen, doncs així, eh? De 9 a 10, més o menys, sou castellons o sou descafeinats? Bé, tu no estàs en 10, eh? Un 10 no l'has fet. Bé, a veure, no sembla bé, no fes-nos pesats. Sí, sí, sí. No fes-nos pesats. Ara m'he pensat mostrar els mapes que apareixen al llibre i focalitzar en la posició de Castalla, per tant, vosaltres ràpidament els ulls han d'anar així, veureu que Castalla eix moltes voltes el nom en el mapa, perquè vos feu una idea, Castalla eix el llibre, perquè això ho posem ara i és fàcil de saber. Poses Castalla i et dic les voltes que eixen al nostre treball. Eix unes 150 voltes, és a dir, 150 paraules castellutes estan personalitzades, 150. Però abans n'hi ha d'altres que també eix Castalla sense dir, perquè podem dir, per exemple, des d'Alacant a no sé què, tot aquests territoris dins no sé com, doncs apareix Castalla. El que passa és que no apareix el nom, m'enteneu? És a dir, que Castalla és molt. Per tant, els ullets a Castalla, i ara us comentarem uns mapes, un poquet primer de pronunciació, d'alguna qüestió de verbs, això, una miqueta de vocabulari que dona jo. Que vos canseu? Va de lleu, mos tirem una indirecta i ho tanquem. Ho veu bé, doncs. Tirem avall. A veure, ací teniu una cosa que ve de frontera. Carles parlava de les coincidències de la frontera. És sorprenent que es digui a Plau i Dijous, mireu el groc d'allà dalt, al costat de Morella. La Mata. A la Mata, el Portell i la de Morella es diu Plau i Dijous i Nau. Després aneu baixant cap avall i veureu que Torís també diu Plau i Dijous i Nau. Si baixeu cap avall veureu que Sumacàrcer, a la Ribera, també diu Nau i es burlen tots d'ells. Però es burlen d'ells perquè és un poble només. Així ja no es burla ningú perquè ja som burlet de pobles. I així tenim la zona potent del Plau i Nau i Dijous. Potent relativament. És la zona de mitja Folla de Castalla, Castalla i Onil. Castalla i Onil, Piar, Beneixama, la part de Novelda, de Petrer, de Monove, Luminós, el Fondó. I després Guardamar. És una característica de frontera. Nosaltres diem, aquest simbolet, el castell és flores, però diem plou i dijous. I és de color blau, diuen plou i dijous. No és que no sabien fer l'Oberta, ells diuen porta i diuen os, però en aquesta combinació diuen plou i dijous. I és més o menys la zona de Castelló, tot i que hi ha dos pobles al costat de Xàtiva, que és Montesa i Gallada, que també diuen plou i dijous. Bé, tots tenen el clavet per a ells. I els altres ja ho veu. I en l'altre mapa, fixeu-vos, recordeu l'ocell, el pardal, de la R, posa-hi el mapa que volia així pardal del nord. La zona roja o vermella és la zona on diu parlar fugir carrer, després arriba un punt en què comença a fallar, la majoria del País Valencià diu parlar, fugir i carrer, i després en el sud comença un poble de tant en tant i arriba un punt en què es concentra en el sud, les formes que coincidien amb el nord. Teniu Ibi, teniu Ibi. Sí, Ibi. El coi, la gent major i encara conserva en algun cas la R que es perd. De fet, en el sud, Alacant i Elx, hi ha molts contextos en què la R es perd. El que passa és que en general no es perd.
Així fa gràcia una cosa que voleu en altres mapes, i és que de vegades passa que si vos fixeu en el mapa és una espècie de simetria, com si diguem València és el centre de simetria, no? La ratlla que separa el nord i el sud. I si pleguem el mapa per la meitat, el nord i el sud més o menys coincideixen. Aquesta coincidència no és d'este mapa només, ara en voleu un grapat més i passa, i és una cosa que ens agrada molt de dir perquè acompanya molt, especialment a la gent del sud. I sóc que la gent del nord continua dient-se parlar, fugir, carrer, cap al nord. I per tant no se senten soles les persones. Veuen que per ell baix diuen parlar, ells diuen parlar i podria ser una cosa estranya, però com que ho diuen tots d'ells cap amunt, doncs no se senten especials. Però en el sud, sí, fixeu-vos que és un rodal no massa gran i tenim en compte que no tenim massa autoestima, els que diuen parlar, pujar i carrer, poden pensar que això és fatal i és ridícul perquè la resta de valencians del seu voltant no ho diuen. M'expliquen. I per tant és molt interessant dir-los que el seu parlar no és especial, és especial, com tots, però no és excepcional ni són raríssims, sinó que el nord del país també diuen que diuen ells. I per tant ells se senten molt confortats, no? Tranquils. Che, pues, si ho diuen en el nord és que som tots valencians també, encara que els valencians de la vora no ho diguin així. És molt bo per a l'autoestima, per a comprendre que parlar diferent no vol dir simplement res més que això. Bé, és un detall només. Mireu com nord i sud tornen a coincidir. Vosaltres sou des que perdeu les T's, les escrivim tots, però vosaltres no dieu pont. Dieu pont, vim i molt, no? Sou els de color vermell. Doncs el vermell del sud és més potent, vull dir, fixeu-vos que arriba al coll, arriba per baix, no l'Elda no, però per Tremunove, Ontinyent, té una àrea forta. A la zona de Gandia hi ha dos poblets que tampoc la fan, a Pedreguer tampoc sona la T, són illots, però fixeu-vos que coincidiu igualment en el nord. La major part dels valencians fem sonar la T, diem pont, vint i molt. Eixa és la distribució, coincidència de nord i sud. Este no és simètric, però no tots són simètrics, però és interessant veure que la forma caixa del sud, que és molt especial, perquè la forma caixa del cap de la nau, que veieu el simbolet és caixa. No sona la I, diuen caixa, és greu no deixar-te, no, perquè si pots no veig el meu marit. La forma sense I, caixa, és el que es diu al sud, vosaltres diu caixa. Vosaltres diu caixa, l'he fet, Un poquet més al nord comença a dir-se caixa, que és la forma ortogràfica, que és la que escrivim tots, però no cal que diguem caixa. Les dues pronunciacions són boníssimes i estàndard, a pesar de ortografia. El valencià del cap de la nau diu caixa per mallorquí, que diuen caixa. Però és molt curiós perquè vosaltres vull dir castellús i alacantins, de més algú que diem caixa també, no és per mallorquí, perquè nosaltres no tenim res a veure amb els mallorquins. Si no va vindre cap de mallorquí, si va vindre algun, serà poquet. Per tant, és per determinats motius històrics, que ara tampoc no cal explicar. I després la resta del país diu caixa, i aquesta forma caixa amb la I, arriba fins als Pirineus, fins a tot cap amunt. I després caixa torna a la zona oriental, de més al nord i a les Balears. La forma grogueta és la mateixa que caixa, el que passa és que el que han fet és canviar un poc la S, i l'han convertit en una S i diuen caixa. Caixa, però no ho diuen tots, per tant, en realitat el que fan és dir caixa com la resta de valencians. Bé, este és fàcil. Jo dic 40, perquè jo estic a 5 de la nau. Jo pensava que tot el món dia 40. Jo dic 40, això és de llibre, això no té trellat, 40, això sona castellà. Era un prejudici meu, era una cosa que no té trellat, efectivament, ho dic. Quan vam fer l'enquesta vam veure que no diuen tots 40. Clar, a Catalunya diuen tots 40. A Barcelona ho fan en un 40, però no diu 40. A les Illes diuen tots 40. Per tant, els únics que diuen 40, conforme ho estudiem a l'escola, els únics són els de la zona de València i vosaltres. És la zona blava. És a dir, més de mig país valencià diem 40 com a Catalunya i a les Illes Balears. I vosaltres ho feu d'una manera culta, conforme s'ensenya a les escoles. 40. Jo no sabia que tenia tanta extensió. Fixeu-vos que la folla està partida. Tibi i Ibi diuen 40. I Onil i Castalla diu 40, i el Coll també diu 40. Bé, és perquè vols fer un càlcul de la distribució. Aquesta és la marmenta d'Ares, l'Espa, famós, i l'Açò. Fixeu-vos que el País Valencià sencer, pràcticament sencer, diu Açò, que és la forma clàssica, que és la forma estàndard també, i que és la forma que hem d'utilitzar en contextos formals i quan parlem amb desconeguts.
fora del poble teu, lògicament. Però en el sud, que és el valencià meridional de l'Alacantí, el que passa és que salta un poble de més al nord, la forma que s'ha generat és l'escola, que és una forma molt bonica, és que no es consigui, és bonica. A mi em sembla bonica. Bonica per què? Perquè es genera a partir d'un mecanisme molt interessant, que es diu analogia. Fixem-nos que si d'eixe fem això, eixe, això, d'este, pues, això no li pega, o no? Doncs és una creació analògica molt habitual en València, en València i en tot el llibre del món, que té moltíssima força, que no sempre s'accepta, però que està plena, totes les llengües plenes d'aquest fenomen. Per tant, és un fenomen bonic, hem d'estar orgullosos, però no és un fenomen estàndard, no passa res. En casa pots dir això, però en contextos formals no. Més encara quan això, a Castella, és una forma que encara no s'ha oblidat. Perquè a Alacant, per exemple, això ja m'ho dic, jo ho he preguntat a la gent més major que ha volgut a Alacant, quan era jo xicot jovenet i no n'hi havia ningú que ho diguera, però a Castella sí que passa, sí que es diu encara això. Per tant, ahir ja decidiu que és el que feu en contextos col·loquials. En estàndards, tots això, eh? Una altra analogia, això també fa molta gràcia, eh? L'analogia és fortíssima. Fixeu-vos que en valencià, estàndard, jo, de verb morir, jo, morir. Això no ho diu ningú. Morir no ho diu ningú. Jo morir, que és la forma estàndard, eh? És el que hem de dir amb desconeguts i tot el romans este de l'estàndard. Mui, o escriure. Però això no ho diu ningú, s'ha modificat, ni de coses de la vida. De quina manera? Doncs tota la zona vermella, l'única cosa que ha fet és afegir-li una c final, no? No dir mui, sinó muir. La R és expert perquè no es pot pronunciar i es queda mui. Per què? Doncs és una altra analogia. Per què? Fixeu-vos, jo dic, no? Jo dic, jo duc, jo bec, jo conec, jo parec. Fixeu-vos que hi ha moltíssimes formes verbals de primera persona que tenen una final. Doncs és com si muir es quedava un poquet d'allò òrfena de c. I la va adoptar, la va adaptar, no? La va utilitzar analògicament. Ja està. No és estàndard, però és una forma de generació interna molt interessant. Ja dic, no és estàndard. Què és el que fan en el nord? Doncs doble analogia. I castanya. I castanya. I vosaltres, doble analogia. Vosaltres sou doble anàlegs. Per què? Doncs perquè dieu la K, que no estava i que està. Però a més a més, clar, si vos fixeu el verb morir, és jo muic, jo dic jo muic, tu mors, ell mor. Morim, moriu, morim. No pega ui, la primera, no ho veieu? Totes tenen o. Mors, mort, morim, moren, mort, ell... Totes tenen o. Per tant, la forma muic no li pega, el paradigma i per analogia el que fa és adaptar la forma normal del verb morir, que és una O. Ja està, morc, morc, ja ho teniu ventilat. I és el que es diu al nord i al sud. Morgo és el que diuen al nord, perquè ja sabeu que allà diuen porto, jo porto, jo passo, i per tant diuen jo morgo. Això és cosa també, també és analògic, però bé, és cosa més local. I després la cosa especial també, especial perquè és el que es diu al colla, i ahir vi que ho teniu aquí a la vora, que és mòric. I la pregunta és, per què diuen mòric? Perquè no sabem quin és el fenomen que explica mòric. L'analogia. Anem a buscar analogies, buscar a què podria, on podríem recórrer per explicar això. Un verb que s'assembla a morir, que es diga molt, obrir. Un altre verb que es diga molt també i que tingui la mateixa forma, omplir. Com es diu d'obrir jo, obrir, i d'omplir jo, omplir. De morir jo, mori. No veieu? Fa fins i tot gràcia, és com fàcil de fer, no? No ho fem tots, però n'hi ha poques en què ho va fer. Això és... I després murk, que és bona mar, que és especial. Murk és muic, però sense perdent la R. Escriuen muic, han perdut la R. I han mantingut la C, i en guardamar el que ha fet és mantindre la R, però perdre la I. Han fet una altra cap. Especial. Votem un momentet, anem avançant. I així anem al vocabulari, els últims mapes que són de paraules que donen més joc. Però això també pensa que era interessant. El monanem i el bonaneu. Fixeu-vos com és una cosa un poquet capritxosa, no? El sud, diem, perquè jo també ho dic i Carles també, i Castella també, monanem i bonaneu. Però vosaltres teniu així al costat al Coll i a Cosentaina i a l'Enginyent que diuen se n'anem i se n'aneu, i això ho heu sentit.
Ho diu ell igual que a València, se n'anem i se n'aneu, i puja una llengua cap al nord, eh? El color groc. Molt bé. I allà dalt torna el bon anem i bon aneu. Fixeu-vos que per la costa de Castelló i fins i tot a Morella es diu bon anem i bon aneu. I estan les de color blau, que són les del consens. Diuen, no us baralleu, bon anem i bon aneu, se n'anem i se n'aneu, no passa res, no us baralleu. Jo diré, bon anem, però se n'aneu. Que el color blau han optat per una solució de consens. I fixeu-vos que el color blau arranca d'ací del costat, eh? De la part de, del comtat, de la Marina, cap a l'Ontzer. Eh? Bé, i anem a aquell mapa fent rapidet. Bé, aquell mapa té poca emoció, però teniu una gran sorpresa ací al costat. Els valencians es repartim entre la paraula nuc, ací es diu nuc, la paraula, la pronunciació nyuc, al nord diuen nugo, i una sorpresa que és el color groc, que és la forma de Barcelona, un nus. I l'ús es diu a Castelló, a l'Alcalatén, hi ha un poble que hi ha allà dalt que es diu Canelo Roig, i ací baix es diu a la subcomarca de Biar, Biar, La Canyà, Beneixama, i que el Campet diuen un nus, eh? Diuen un nus com a Barcelona. No vos toca, però com que ho teniu al costat, han dit, anem a fer-ho escolar. I ara ve, faig jo aquesta la paraula cusquelles que he comentat. La fem ràpid. Cusquelles és una forma fronterera. Fixeu-vos que el groc el tenim sempre a la frontera. Cusquelles o cosquelles, eh? Depèn de pobles. Així guanya Cusquelles en un, però Moixent i Ballà diuen cosquelles, eh? De la Font de la Figuera cap així és en un i Moixent i Ballà és en un, però bé, Cusquelles, cosquelles. Tenim cosquelles a Turís, frontera. Tenim cosquelles a la part d'Onda, Betxí, Artana, Suera, no sé si vos sonen aquests pobles de Castelló, i tenim cosquelles a Vistabella i a Culla, al Maestrat. La frontera és de cosquelles, cosquelles. Fins i tot la frontera del costat de Morella diuen cosquilles. Això sí que ja és castellà. La vostra forma, com a mínim, té aspecte valencià. Eh? Com es diu, com diuen els altres valencians? Us direu, el sud diu bàsicament cuscanelles o cosconelles, bàsicament. A la Marina diem picoretes. Picoretes és la més original. Al centre, a la part de València, es diu cusquerelles o cosquerelles, en R. Cusquerelles, cosquerelles, i al sud, cuscanelles, cosconelles. I la part de Castelló va a la seva. Per Castelló i els voltants es diuen cigolletes, que són les pessigolletes, les pessigolles de Barcelona, de pessic, pessigar, pessigolles, pessigolletes, cigolletes. I el nord extrem diu de tot. Casanogues, casinogues, cosinogues, cassònies, cassònigues, cosquinyogues, cosquigolles, totes les variants que us pugueu imaginar en aquest aspecte. Però això és el nord, eh? Mireu la variació que presenta la paraula i el joc que dona. Hi ha localismes. A Cabanes, que és un poble de Castelló, la gràcia seria anar a Cabanes i us ho posaríem en imatge, i seria la paraula de Cabanes. Diuen conetes. No me faces conetes. I els de Canelo Roig diuen, no me faces regalletes. Que després hi ha pobles que tenen la seua, eh? Però bé, aquesta és la variació que presenta la paraula, que és molt expressiva, i vosaltres som fronterers. I este que teniu així, a la dreta, és un mapa no tan complet, no té tanta informació, però és el que correspon a això negre que es fa en ximeneres per dins, no? Vosaltres dieu Follí, eh? Alacant, en este cas concret no coincidim, jo, la casa es diu Sutja, La forma Sutja és la que es diu pràcticament en tot el País Valencià, bé, en tot el València Central, València Meridional i València Alacantí, en general. I també la que es diu Barcelona, que diuen Sutja, també. I la que es diu Oriola, els oriolans, els castellans d'Oriola diuen la Sutja. Sí, Barcelona diu Sutja, sempre, Sutja. Ha caigut Sutja en les conyes. I en la llanda de la Tonya ha caigut Sutja, imagineu això. I això és la Sutja. Estalzins, una paraula preciosa, totes, però Estalzins és preciosa perquè no la diem nosaltres i ens resulta exòtica. Es diu, tota la verdura eixa arriba fins a Andorra, fins als Pirineus també. És una paraula antiquíssima i que quan anem allà els demanem tot i per tot que no la perdin perquè és una paraula de les que s'han de conservar. I després està el Follí. Follí és molt interessant perquè és una forma de les que segurament tenen origen en l'aragonès. Fixeu-vos que Follí és una forma que coincideix amb el castellà, la forma del castellà, Follín, de fet és la mateixa paraula, amb l'augmentament de la F, que no té el castellà, però que sí que té l'aragonès. Es diuen farina, igual que nosaltres, i també diuen follín. I, per tant, segurament és una reminiscència d'allò i és una forma que hauríem d'acceptar com a nostra. No és cap castellanisme inadmissible ni res de tot això. Va? I després n'hi ha una més... Bé, igual que n'hi ha un consens en l'altre mapa, ahir hi ha llocs on es diu
Sollini o Sollí, fixeu-vos que Sollí no és ni sutge ni follí, és també un poc enmig de sones, és de consens. Eixa també és una paraula interessant, la lletuga. Vosaltres dieu lletuga, no? Lletuga. Salat, salat. Vos vau inflar a mentides perquè vos vau dir lletuga. Jo dic lletuga. No? És el salat, pues mapa que canviem immediatament. Això s'ha de canviar. Vos l'explico. A veure, anem a clarir. A veure què diu. A veure, la lletuga és la forma antiga, la forma de referència a esta planta, a esta verdura, que es menja en un plat de salat. Per què diu lletuga? Perquè és una planta que quan es talla li ix com una llet, no és llet també, clar, però té forma, té aspecte de llet, i de llet, lletuga. I de leche, lechuga. La llengua té la seua, de fet, ella diria lactuca, de lacte, que és com aquell llatí, lactuca, per tant, de llet. És la forma antiga. És curiós perquè la lletuga s'utilitzava especialment per a fer un plat, que encara mos agrada a tots. Ese plat antigament es deia encisam. Perquè encisam és una forma llatina que significa tallaet. Tallaet. Lletuga tallaeta. Encisam de lletuga significa la lletuga tallaeta, no ribes, no mata, tot el que vulguis posar-li oli, vinant ni sal, el que vulguis posar-li. Per tant, però fixeu-vos que la lletuga és l'ingredient fonamental d'aquest plat. I per tant, això s'anomena metonímia. Arriba un punt en què l'ingredient principal, o el nom del plat, pren el nom de l'ingredient principal, el nom original es perd, lletuga es perd, i encisam, que significava el plat, aquesta combinació d'elements, és la paraula que s'utilitza per a referència a l'ingredient principal, a la lletuga. I això és el que passa en una part importantíssima del País Valencià, encisam, i enciam, que diuen més al nord, és la mateixa paraula, encisam. Clar, després, encelà ha passat el mateix. Fixeu-vos que referir-se a encelà a la lletuga és simplement utilitzar el nom del plat per a referir-se a l'ingredient principal del plat. Això s'anomena una altra volta metonímia. És habitual que passi, i no seria estrany que no és que no ens va enganyar ningú, segurament és que allò va avançant i els canvis no es donen de cop i per a tots els castellos i castellos. Una, dos i tres, bum, tots al mateix temps dient el mateix. Així no passa això. Va canviant de poc a poc i és probable que digueren això perquè encara aquestes persones ho devien dir. Els informants eren majors i castanys. Tu us deus dir testimoni, m'han dit lletuga, m'han dit lletuga, eh? No sé si ho van dir perquè volien estar fàcil. Jo diria no, però això han de dir lletuga. Però igual és que pensaven que jo buscava la paraula antiga i sonava de tot de més vell dir lletuga. Però està molt bé perquè fixeu-vos que es veu, encara que ho hem de corregir. Ara es veu encelat. Es veu que ara hi ha un punt en què s'escampa, es generalitza i al final la lletuga s'oblida. De fet, en els llocs on es diu encisam, lletuga, en alguns llocs, en altres no, però en alguns llocs lletuga sona a xinès o a castellà. De vegades, no, això serà castellà. No té res a veure amb el castellà, simplement és que s'assembla a castellà. Bé, el de Llima i Llimó no té emoció, és només veure que són minories de Llimó, però no patiu, que també es diu Eivissa i també es diu Alamaguer, la ciutat de Sardenya que parla en català també diu Llimó, i també es diu els pobles d'Aragó que parlen català. Per tant, els pobles d'Aragó que parlen català, l'Alguer i Eivissa i Formentera i vosaltres sou de Llimó, doncs ja està. La perifèria. Teniu companyia. No em digueu, no em digueu, ho ha dit molt ràpid, però no em digueu, penseu-ho bé. Llimó ho dieu vosaltres i jo, Vicent, no, això és lògic. Però que ho diguin és d'Eivissa, que ho diguin és de l'Alguer, que ho diguin és d'Aragó, que és que parlen català, i que ho diguem nosaltres, no mos fa la sensació que tot plegat som els mateixos? És a dir, és una cosa, és el mateix que vos deia, que es passa del sud, doncs arriba un punt en què et sents bé, perquè si eres tu soles també et sents bé, però et sents un poc soles davant del perill, no? Però si ho diuen altres de llum, que fa l'impressió que diuen, si diuen el mateix, alguna cosa tenim en comú. Això és molt bonic, que passi. Un altre. Ja s'acaba, ja s'acaba. Queden dos o tres i ja està. Així dieu? Està bé, està bé. Està bé. L'entraeta de Castalla. Està bé. Esteu a la vora del precipici de la patxoca. Esteu a fundar amb patxocar-vos. A veure, us explica molt ràpid això, que bonic. A veure, la forma, la pebrera és una planta que no existia aquí, és una planta que ve d'Amèrica. Si no hi havia pebreres, això no estava, no existia. I la planta va vindre,
la planta i la verdura, la fruita, perquè realment és una fruita, que bé, no es menja com a fruit, com a postre, va vindre amb el seu nom propi. Allà es diu chili, es diu de moltes maneres, de les llengües dels americans originals d'allà. I va vindre l'objecte, però no ens va agradar la paraula que duia, no? I el que va fer va ser inventar-nos nosaltres una paraula que servira per anomenar aquesta cosa nova que venia i que estava tan bona, no és com sigui. Què és el que vam fer? Doncs fixeu-vos que la pebrera que venia era cuenta. De fet, encara n'hi ha pebreres cuentes. Ja no es diuen pebreres cuentes, es diuen ditets, es diuen cuents, es diuen de moltes maneres, però les originàries són més aïna cuentes. Les dolces són posteriors, és una hibridació posterior. I per tant, quina cosa teníem així que servia? A més, es picava, s'assecava i es picava. Això encara es fa, de fet, no? La llavora encara es fa, i al final és una pebrera també. Per tant, què tenim així que picat és cuent i que serveix per a condimentar? El pebre. No té res a veure, el pebre són boletes que venen d'un altre lloc, d'un altre arbre, i que no tenen res a veure, només que serveixen per a condimentar, i que són cuentes. Doncs van dir, xepo, cinga, pebre. I directament, pebre era un i pebre era l'altre. I això és el que passa encara a la Safor, que segons que encara n'hi ha pobles que diuen pebre a un i pebre a l'altre. No? Això maneja un poc, no es consiguen, perquè al final són dos coses diferents. Doncs posa-li pebre, però pebre de quin, de roig, de verd, de no sé què, maneja un poc i aquest maneig fa que tinguem recursos, totes les llengües tenen aquests recursos d'aclarir les coses, no? I la manera d'aclarir-ho és fer la paraula amb un derivat, pebrera. Ja tenim dues paraules, pebre i pebrera són paraules de la mateixa família, però pebrera és un derivat de pebre i ja són dues paraules diferents. Pebrera és la nova i el pebre és el de tota la vida, els boletes de tota la vida. I això és el que han fet una part del país, el nord i el de més al sud. Després pebrera, pebrerot, pebrot més al nord, és a dir, són varietats de paraules derivades de l'original. I després què passa amb el pimentó, pimentó, etcètera? Doncs fixeu-vos que la història és la mateixa. De on deriva la paraula pimentó? De pimenta. De piment, pimenta, pimienta en castellà. Per tant, l'origen és el mateix. Li va manllevar, li va emprar la paraula a un altre, al condiment, no? El mateix, la mateixa història. I després, la cosa més original, diguem, que ja és original, no tot el que us acabo de contar, perquè no em digueu que no fa gràcia, la manera que tenen les llengües de gestionar les confusions, en aquest cas, és batxoca. Al final, batxoca, resulta que batxoca què és? Una verdura que tenim així, que és així que és nostra, que és verda, i que és llargueta i té llavors dins, no? Això no és una batxoqueta? Una batxoca, això és una batxoca, per mi això està bé, no? I al final, penseu un ditet, d'aixos antics, que són el que has dit des d'ara, llarguets, llavoretes dins i cuent. Doncs no se'n va tant, d'una batxoqueta, d'un... Ara no és una pebrera grossa, roja, és que no tenen res a veure, però és que clar, cal veure la pebrera antiga, que era verda, cuenta i finiua. Per tant, la ressemblança era altíssima i per tant, de què m'han dit? Xe, doncs vinga, utilitzem aquesta paraula per a batejar la nova verdura que ens ha arribat. Molt bé, però ja tenen un problema. Perquè clar, ells diuen batxoca i diuen batxoca. I clar, això fa que la història de tots és que diem batxoca i anem batxoca a la batxoqueta, quan anem al coll a menjar. Ratamós, lo mesco, que això és real, sempre ho dic. Mentira, però real, vam anar amb el mare, amb el pare, amb el germà, tots els dies. Què dinem? O sigui, el més tradicional d'aquí del cop. Era jo jovenet, xico, tio, quasi. Doncs batxoca farcida. Ma mare, com batxoca farcida? Farcida de què? D'arròs. D'arròs. Farcida d'arròs? La batxoqueta la farcixen d'arròs? Clar, la dona tenia al cap que la batxoqueta, que és això que niu, farcit d'arròs era una cosa complicada de fer. Si no fixes pinces per anar cap a l'arròs dins de la batxoqueta. Clar, aquesta confusió... Ells no la tenen, quan diuen batxoca farcida no es creu ningú ni fa gràcia a ningú. Però sí que tenen un període de confusió i ja han anat optant per dir batxoqueta a una i batxoca a l'altra. És a dir, que sempre hi ha maneres d'anar evitant el problema. Per cert, un detall només. Mireu la precisió on Castalla està el nom del poble, en l'altre mapa de la Tomaca i Tomata també està el nom del poble, sobretot posem els noms dels pobles que estan amb el canvi. On hi ha un canvi, no posem els noms dels pobles. Doncs bé, i mireu la pebrera de Castelló,
que també són els nostres germans de la Pebrera, com un poble mig establement, Borriol, allò ho va passar fatal. Perquè Carles i jo mostrem la imatge i diuen això és un primento, com que ha de ser un primento si vos toca dir Pebrera? Clar que es tocava dir Pebrera, tots diem Pebrera i vosaltres que feu diem primento, que no, que així és un primento, que no pot ser que vos haureu influït, no digueu Pebrera i vinga a forçar la màquina, que això no és una Pebrera, que això és un primento, i ens ha tocat fer el don d'eixer, posar-li forat enmig, però és perquè la realitat és com ho diuen. Primento. Bé, la tomaca, la tomata, li passa una cosa semblant, i acabem, en queden crec que un parell mesos, quatre. La tomata també ve d'allà, però a diferència de la Pebrera, van conservar el nom que van dur d'allà dels indis. Els indis li diuen una cosa així, crec que s'escrivia tomat i una L, tomata, jo no sé això com es pot pronunciar. Clar, es va adaptar, es va passar pel castellà tomate, i nosaltres a partir del castellà en plural, tomates, vam pensar que tomates era un plural de tomata. Com taules fa taula, finestres fa finestra, van vindre tomates del castellà i van pensar que el singular havia de ser una tomata i van batejar la paraula tomata. El valencià té bàsicament tomata i tomaca. La folla castalla està partida en dos. Onil i castalla és de tomata i tibi i ibi és de tomaca. Passa molt, eh? La folla a voltes no és uniforme. Doncs bé, mireu la distribució de la vostra tomata, coincidiu en el centre i el nord, tot i que al nord n'hi ha esguits de tomaca i l'àrea potent de tomaca és la que teniu en blau, que és la Marina, és Xixona, és el Coi, és l'Andia, és l'Alzina, Sueca, però alerta, mireu Xàtiva. Hi ha dos formes sorprenents. La Llola de Ranya és tomata. Ja, això és la sorpresa. Xàtiva està al costat de la Llola de Ranya. Mira el color groc, està apuntat en el llibre La Llosa de Ranya i no t'ha dit que no hem deixat de tant. Veu la Llosa de Ranya. Bé, i ara ve la gran sorpresa, el groguet. El groguet de Xàtiva i la Llosa de Ranya. Vosaltres penseu que és un mar que es diga tomato? Pues estan contentíssims. Es vos haurien de regalar un begut al mes. Només per aquesta paraula. Lògicament, si es deixa tiba la rosa i la llosa de Ranes, diuen tomato, és de Canals s'han picat, i diuen no, jo diré tomaco. I els de Canals diuen tomaco. Tomato, tomaco. I encara hi ha una altra sorpreseta. Sumacàrcer, que està propet a la Ribera, i allà dalt Suera, un poble de Castelló, diuen un tomac. I posen tomac al paper, tant tenint tomac, tomaco, tomato, tomaca i tomata. I ja està, ja està bé. I València? València, ciutat des de tomata. És de tomata. No, de tomaca. No. València, ciutat des de tomata. Clarament. I València, a veure, València és que replega gent de tot arreu. Per tant, si algú t'ha dit tomaca, pregunta-li son pare i sa mare i dones que no serà de València. L'Horta Nord, tomata? Tota l'Horta Nord és tomata, tota. Torno a preguntar i veuràs. Està molt preguntat. Això està molt preguntat. Cal veure els pares d'on són. Tu has d'agafar els informats en el perfil que són. Bé, i ens en queden aquesta i una. Este, molt ràpid, eh? Fixeu-vos que este és simètric del tot, eh? Panís, el sud, Dax en mig i Panís una altra d'alt. I és molt interessant també, molt ràpid ho dic, eh? Perquè el Panís tampoc no és d'aquí, és americà. Tampoc no tenim, venia una paraula diferent a aquesta. I el que vam fer va ser utilitzar una paraula nostra, dues paraules nostres. Panís és una planta nostra d'ací, que s'ha conegut tota la vida amb el nom de panís, panissola, n'hi ha varietat. I daxa és una altra planta que també té una espècie d'espiga, no? I per tant, com que s'assembla, doncs el que vam fer va ser, diguem, utilitzar la paraula pròpia per a batejar-la. Això és la daxa i panís són les dues formes boníssimes. No deixeu de dir mai panís perquè són les dues estàndard, diguem, són dos formes, ja veieu la distribució dels dos. Bé, i la paraula del milió, que és la que teniu a la dreta, que va tenir molt d'èxit a Facebook i tot això, del panís, sabeu que es fan roses o rosetes, no? Bé, vosaltres heu guanyat, mireu el blau, guanyeu roses i rosetes, no es pot competir amb vosaltres, la forma estàndard és la vostra. Bé, però mireu si han sigut originals els altres, vosaltres també, eh? Vosaltres també, perquè roseta o rosa és per la forma que té. Vos heu fixat en la formeta que té, diu rosa. Jo tenia un company de pis quan vivia a la Can, era de Llin, del Bassete de Llin. Eren tots valencians, davant d'ell es va fer valencià, lògicament. I Manolín, el de Llin, li deia Manolín, jo crec que per a què rimar en ell. Recorde que un dia em diu a mi, diu Vicent, que Vicent era jo. Diu Vicent, diu, vamos a hacer flores. I dic, el home és de la papiroflexia, i aquestes coses s'estiren ara. I jo dic, com que van a fer flores? I per a comer-nos, jo dic, jo soy la bomba i ara. I dic, jo què? Flores per a comer-nos? Jo no t'entenc, Manolí, diu, sí, home, del paniso. I va fer flores que eren les meues xofes.
Perquè resulta que la Marina, mireu si som originals, mitja Marina baixa diu clotxes, el té a la Vila Vell, tots això diuen clotxes. I ells es ho pregunten i diuen, home, està clar, no sé, ets clotx, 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 clotx. Bueno, va, okay. Jo no sé què això, jo sé claríssimament, xof, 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 són xofes de tota la vida. Xofes a Callosa, a Tàrmena, al castell de Guadalés i a Benimantell. I Bolulla, que està enmig, per a pegar la nota, xufes. Que damunt coincidís en dos pobles de Castelló, en Eslida i en Costur. I dius, què fan aquells d'allà dalt dient xufes igual que Bolulla? Doncs són noms onomatopeics. A mi ja pots dir un cotufes, cotuf, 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 onomatopeic. I aquí es fixa en la forma. Al nord del País Valencià, a la zona verda, diu flors, com si foren de llim del passet. Estos diuen flors i damunt sempre, recordo que vos diem moltes voltes, són flors, però apunta, flors petadores. No penses que és una flor normal del mercat, és una flor petadora, de veritat, ha de ser petadora. I per la part de Castelló hi ha pobles que diuen senyoretes, les imaginen tan elegantes elles, senyoretes. I a la Marina i a Castelló es diu molt, molt monges o monxetes. Per què? Perquè penso una còfia on això del poc és de monxeta, no sé per què, o van de blanc, a saber. Però cotufes es diu també cotufes en Canàries i en Sud-amèrica. I a Sud-amèrica hi ha molts pobles de una, sí, una àrea de cotufes. I de roses. I hi ha una àrea de roses i una àrea de crispetes, com a Barcelona que diuen crispetes. La qüestió és que mireu, bufes, borles, bombes, esclafites, imagineu-vos, senyoretes, flors, la quantitat de noms que té. Bé, el tema de la nova topeia, ja acabem el mapa, no us ha d'estranyar que uns diguin clotxes, clotx, clotx, i altres xof, xof. Això no és estrany, és gossos. Quan lladren, cada poble, cada país, cada llengua interpreta allò que fa el gos d'una manera diferent. Jo m'imagino que lladren igual a tot arreu, suposo. Però si te vas a Rússia i mires un còmic o preguntes als russos, com fan els gossos? Els russos diuen caf, caf. I els gossos fan caf, caf, i en els còmics posa caf, caf, quan fan gos. Te'n vas a Romania i dius, com fan els gossos? I els romanesos diuen clarament, els gossos fan ham, ham, i en els còmics posen ham, ham. Els anglesos diuen que fan bou, bou, uf, uf, i dius, a veure, això és així, doncs és així. Jo vaig mirar a veure en València que se suposava que havien de fer els gossos, i els còmics diuen que els gossos valencians diuen que han de dir bup, bup. I jo dic, no m'acaba de convèncer. Però quan vas al TEA, tot és claríssim que sí. Al TEA els gossos no lladren. La paraula d'Altea, vosaltres teniu el mossegaló, tot això. Altea tenen una paraula d'Altea, que és un detector d'alteans. Què fan els gossos? Buben. Tota la nit bubant el gos. Vinga, bubar el gos. Bubar és lladrar Altea. I per què buben? Perquè fan un bub. Jo pensé de cas, jo vaig preguntar a mon pare, i li dic, a veure, com fan els gossos de Callosa? Diu, tota la vida han fet guac, guac. anem a Mutxamel i recorda que ells la paraula, jo dic, com fan els gossos a Mutxamel? I gent major de Mutxamel diu, els gossos, llap, llap. Llap, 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 llap. És a dir, els gossos de Castella fan llap, llap. És a dir, que l'onomatopeia, com que els gossos se facin la tribuna, però cada llengua interpreta. Per tant, deixeu que tinguem dret a dir xofes uns i altres clotxes. Heu vist la creativitat que tenim en València, I s'acaba. Els últims. Bé, això és només que quede constància, La forma bacallà, que és la nostra del sud, és la forma que coincideix amb la forma que es diu més al nord. Clar, no es vol nova perquè està per damunt de la frontera. Però en Catalunya diuen abadejo o bacallà? Sí, abadejo fins a Tarragona. Fins a Tarragona, tot això és abadejo. I de Tarragona cap amunt, bacallà. Ja no diuen la R, aquest bacallà. Però és que és de Bolòvia, tampoc la diuen. Clar, és que no la diuen, no la diuen. Des d'Ibi, tampoc. La forma bacallà és una varietat que també segurament és una paraula que ve de fora. Igual que abadejo, en realitat. Abadejo és una paraula que ve del castellà o de l'aragonès, abadejo, que és un abad. Un abad és una persona que viu en un convent, un monestir, o que van en un monestir. Un abad, en el diminutiu despectiu, ejo, no? Segurament per la forma que té, així triangular, que està relacionada... També penseu que hi ha, també mengem capellans. La caputxa del... Capellans i abats. Sí, sí. Capellans. Capellans. No, però segurament serà per la caputxa, la forma de la caputxa que hi ha els monges, que també és així, segurament, Bé, i adaptat a baejo, a badejo, badejo, són les formes adaptades, Viar ja diuen a baejo, A baejo. Viar ja són de baejo, i crevillent, per a pegar la nota, també. I després l'últim, i ara ja sí que acabem, és un mapa que és només una curiositat, perquè vegem que no només de vegades és simètric la distribució, sinó que en aquest cas és com si fos un pat de zebra, diguem, no? En el sud diem fardatxo, vosaltres diuen fardatxo com jo, fardatxo, fardatxo. Un poc més al nord, una altra franja que diu sarbatxo, encara que n'hi ha algun esguit,
després una altra franja que diu novament fardatxo, després una altra franja que diu novament sarfatxo i finalment els últims tornen a dir fardatxo. Fixeu-vos quina gràcia de distribució que ells fan veure que al final els fenòmens són nostres sempre. Només que n'hi ha una excepció, Regandàs, que són els pobles de més a prop, diguem, de la frontera administrativa, que és realment la forma de llangardàs, que és la forma estàndard del català oriental, llangardàs, ells la diuen, però la diuen modificada amb algun so canviat. I ja està, l'única cosa ja acabar, així que acabem, sempre diuen el mateix al final, fixeu-vos que l'objectiu del llibre és aconseguir descriure de manera aprofundida els parlars valencians. No tots els parlars, perquè n'hi ha molts més parlars, n'hi ha més, n'hi ha parlars joves, parlars de gent generat, és a dir, n'hi ha molts parlars que no han entrat dins d'això. Nosaltres ens hem centrat en la gent més major, que és la que conserva encara millor de cara el patrimoni històric i lingüístic que ens ha arribat de més arrere. I per això busquem ahir, perquè ahir trobarem joies que no només estan ahir, sinó que haurien de recuperar els joves també, per això ho fem, no? I dir-les en situacions estàndards, en algunes formes, sense problema. Per tant, aquest és l'objectiu, descriure. Però n'hi ha un segon objectiu que no està explícit en el llibre, o sí que està, però al principi només, no al llarg del llibre, i és el que vos deia d'ex. Els valencians en general, i especialment els valencians del sud, i de més al sud encara més, no acabem de voler-nos massa, no acabem de voler d'acceptar el que som, i de vegades tenim tendència a rebutjar-nos a nosaltres valencians. De fet, jo he fet enquestes al sud, a Elx, al Camp d'Aragant, moltíssima gent que parla, gent major que parla, que fa goig sentir-los, i quan vas allí et diuen, bueno, volia saber com parlen, et diuen, no sé com vens, si aquí parlen fatal, això és ridícul, aquí no... Es tiren unes pedres damunt que fa molta pena, perquè no només és que és trist, sinó que és que damunt no tenen raó, que és pitjor, no? Igual que en aquesta enquesta, que jo sempre, jo més que Vicent, perquè Vicent entrevista a zones, a parlar de zones en què no tenen autoestima tan baixa. En el sud, l'autoestima, Guardamar, Crevillent, l'autoestima és molt més baixa que poc més al nord, malauradament. I intentem sempre a l'entrevista anar dient a la persona, que bonica aquesta paraula, quina gràcia aquesta paraula. Si aquesta paraula és preciosa, això sap vostè que es diu també a Eivissa, vostè sap que aquesta paraula es diu també a Morella, aquesta paraula és molt antiga, apareixia en els llibres del segle XV. I a poquet, entrevistant i volent treure la informació, que era l'objectiu de l'entrevista, aconsegueixes que la persona quan t'acaba està de manida, contentíssima. Sí, doncs no parlem tan malament, ho diuen ells. És a dir, clar, una persona que ve de fora, professor de la universitat, que se suposa que sap més que no, és veritat, però bé, això és així, no? Però que li diguin que no parla tan malament, que parla millor del que pensava, que diu coses xules, que coses són antigues, que són analogies, metonímies, metàfores, que és una cosa que en principi no t'hauria d'afectar a tu, que penses que això només que afecta les llengües importants del món, però clar que la teva llengua també ho té. És una injecció d'autoestima, sí o no? Doncs volem que amb el llibre aconseguim que, en la mesura del possible, que sigui molt poquet, i posem una injecció d'autoestima sense que faci massa mal a tots els valencians i valencianes perquè doncs parlem més sovint, parlem amb més seguretat, no tinguem por de vegades de dir alguna paraula local, no passa res que es digui una paraula local, saber? El procés de conèixer l'estàndard és lent i necessitem tindre un poc de paciència i d'esforç també, però l'important és que ens creguem que el que som val la pena i que continuem parlant valencià sempre. I ja està. Molt bé. És que hem estat abans en uns donilios colinès i la veritat és que no tenia poder. Quan està parlant d'uns donilios hem dit a Castalla, anem. A Castalla, quan ha de vindre un il? A veure, quan ha de vindre un il, vem-nos convidat, no? Però a Castalla, si Castalla són moltes arreglades. Si Castalla no va ningú a veure, no vindrà ningú a veure a Castalla. És mala gent, és gent desagraïda. I com? I que a vegades jo sempre tenim una alternativa per a quan passen aquestes coses, perquè a volta com es fan i teníem por de veritat que no vinguera ningú. I a l'agafar ja apuntat un autobús que l'hem aprengat d'ahir darrere en el grup de fans. Que si el cas es combinava que no veníeu els castellús, no haguera calgut, però ja que les tenim a la furgoneta tant d'hora, les tenim a totes en el mòbil. En el llibre. Però les tenim de reserva per si fallava i punxava l'acte, que no ha sigut el cas. Ha sigut un plaer grandíssim, l'heu respost molt bé els castellús, però no vos queixareu de les voltes que és Castalla, eh? Sí.
No sé si anar bé, que castellés contínuament la llet. Truca a l'Anselmo que deixa venir otro, però la perfecció no existeix. Bé, un plaer, eh? Ha vingut el llibre que han portat, si algú té ganes de comprar-lo. Suposo que haurà vingut la... Sí. La de la paperera de Sant Pere, que volia comprar-lo, doncs va comprar-hi i així. I el que vulga, el que compre, té un calendari de regal del centre. Però bueno, i el que va comprar també. Anava a dir que tenen dos polivencs, sí?